Des de la Ribera li demanem que dimitisga, que canvie de faena i que ens deixi tranquils, perquè nosaltres el que necessitem en aquests moments és ser solidaris, donar ixauia des de la Sud de la Marquesa i que ens deixen també tranquils i sense més provocacions de la construcció d'una segona toma. El malestar de la comarca per la possible segona presa del transvasament Xúquer-Vinalopó arriba fins a les files del mateix Partit Popular de la Ribera. Enrique Montalbà, secretari d'aigua a l'executiva del Partit Popular de la Ribera Alta i representant de la Federació Valenciana de Municipis al Comitè d'Autoritats de la Demarcació Hidrogràfica del Xúquer, ha manifestat que cal defensar els interessos de la Ribera, ja que aquesta possible segona presa posa en perill la comarca. Si s'acaba l'Auia, s'acaba tot. La Ribera no la podríem entendre conforme l'entenem, seria un caos econòmic, i ante un caos econòmic i ante el perill de que la gent de la Ribera puga sofrir, puga resultar afectar en benefici d'altres sectors que no tenen res que veure, o sigui, que ni siquiera tenen res que veure en l'àrea Xúquer, perteneixerien en aquest cas a una altra confederació i que, conforme t'he dit antes, fica en perill tot el sistema nostre de la Ribera. Montalbà explica que amb la proposta que planteja la Generalitat es generaria una assignació per al consum humà que estaria per damunt d'altres usos i drets històrics. Ja anem a parlar clar, perquè si, ante tanta insistència, crec que nosaltres haguem de parlar clar també. No volem que se faci una segona toma, perquè en esta toma de la Sud de la Marquesa no crea drets a res, se trasbassa l'àgua que sobra, és un punt on pot sobrar molta àgua i on se pot donar una solució molt bona als interessos d'Alacant. Si els llauraors de Villena volen ixauia i són altres interessos els que estan fent primar perquè se construïsca aquesta segona toma que sí va tindre una assignació i que aquesta assignació se va a quedar, avui se pot aconseguir en un intercanvi d'aigües en els regants, però que en poc de temps serà una assignació, serà un dret per a ús de boca, serà un dret que va anar davant inclús dels recs històrics, com és Sèquia Real, com és Quatre Pobles, com és la Sèquia de Sueca, van anar, o sigui, este ús va ser prioritari perquè és un ús per a consum humà. A on mos clavem? Què és el que mos demanen? El que mos demanen és aportar-se l'aigua. El sentiment és de malestar i d'engany. Montalbà insisteix que Comos no és un bon interlocutor. Creiem que el senyor Comos té que presentar la seva divisió, devia de presentar-la voluntàriament i devia de presentar-la voluntàriament perquè està ficant-se d'esquena a la Ribera, d'esquena a València també, perquè tenim aquesta albufera que necessita aigua, que no necessiten trasbassar altres zones que no tenen res que veure, que en un principi era el Vinalopó, com recordareu, després ja era Vinalopó i l'Alacantí, que s'enix de l'àmbit del Xúquer. Montalbà, qui sempre ha defensat una única presa d'este transvasament Xúquer-Vinalopó, es reafirma així en les seues paraules, demanant la dimissió del director general de l'aigua, José Alberto Comos.